Per commemorar la Diada al districte de Sarrià a Sant Gervasi, l'Orquestra Barroca de Barcelona ha oferit enguany un concert a la plaça del Consell de la Vila de Sarrià. Som una orquestra que, tot i tenir la seu aquí al districte i a Barcelona, toquem molt poc a Catalunya. Realment, quan ens van dir voleu tocar aquí al districte, ens va fer molta il·lusió de dir, home, pues sí, volem tocar a casa, no? Aquesta orquestra de cambra està especialitzada en la interpretació de música barroca. Toquem amb criteris històrics i amb instruments originals de l'època del barroc o còpies exactes que s'utilitzaven en aquella època. Són una mica diferents que els violins tradicionals o els violins moderns actuals. L'orquestra va confeccionar un programa amb dues peces de Vivaldi i dues suites de Telemann, la Bizarra i la suite Don Quixot, aprofitant que enguany es commemora l'any Cervantes. Vengo llegando del curro y un día ha sido un día complicado y llegar aquí y bueno, relajarme un poquito y desconectarme. La verdad que me gusta, porque aparte son repertorios bastante breves, no sé, vas cambiando muy rápidamente, muy dinámico. És molt agradable poder estar en un espai públic, en un espai que és el barri, i poder sentir aquesta gent que toca tan esplèndidament i, a més, que és un moment que és com una mica màgic.